Señor presidente, Ximo Puig, si Emilio Castelar parlara avui, diría que fuera, la historia nos demuestra que fuera de la ley estaban los exconsellers del Partido Popular, Rafael Blasco y la señora Milagrosa Martínez. Y fuera de la ética parlamentaria están las intervenciones con las que me escolta avui de la síndica del Partido Popular. Señor presidente. Señorías, está en luz de la palabra el señor Ferri. Señor Ferri, faça vostè la pregunta de control, por favor. Señor presidente, la pregunta de compromiso en esta ocasión va a ver en la principal prioridad que tiene este Consejo y el Gobierno del Botánico, que es mejorar la vida de las personas. Pero yo le pregunté sobre la valoración del Consejo de los primeros días desde la aplicación de esa norma que permite que las personas aturadas y con ingresos bajos no hagan de pagar el copagamento imposado por el Gobierno central del Partido Popular recolzat por Ciudadanos. Cuando parlen de mejorar la vida de la gente, de las personas, parlen de eso, de una cosa tan sencilla y tan de sentido común, con que las personas más vulnerables puguen tindre els seus medicaments i no abandonen uns tractaments que necessiten. Se'n recorda quan en campanya electoral la dreta deia que això no era possible perquè no hi havia diners. Pues bueno, hem demostrat que sí que és possible. En canvi, això és el que diu ara el govern de Mariano Rajoy. Però este govern i esta majoria parlamentària té clara una cosa. Quan hi ha diners, estos han d'anar a les persones, a la seva salut, a la seva educació, al seu dia a dia. I clar que se podia fer. Ho estem demostrant. La prioritat es mejorar la vida de las personas a noms y cognoms, personas que merecen vivir mejor. Pero eso a 400.000 chiquets y chiquetes ya no han de pagar el copagament. Pero eso a personas con diversidad funcional, 18.000 ya no han de pagar el copagament. O 230 que rebran la ayuda por estar aturades a los copagaments. Personas como los 850.000 pensionistas que desde la entrada de este gobierno en 2015 ya no han de pagar ese repago, ese copagament. Els nostres iaios i iaies que tant han donat per a que avui nosaltres puguem tindre una oportunitat. Els pensionistes valencians, hi ha qui els vol dir allò de fer-los un corte de mangas i dir-los allò al més pur estil d'Andrea Fabra, no? Nosaltres, en canvi, els nostres iaios i iaies els volem dir gràcies, gràcies per tot el que han fet, perquè s'ho han guanyat i perquè s'ho mereixen i es devem molt. Senyor president, viure vol dir prendre partit. I mentre este govern ha pres partit per els pensionistes, pels nostres iaios, pels desocupats, per les persones més vulnerables amb diversitat funcional, pels xiquets i per les xiquetes, mentre este govern treballa per les persones, què és el que fa el govern de Mariano Rajoy? Amb el suport, efectivament, de Ciudadanos. Sabem que són ells els que van posar el copagament. Fins i tot Ciudadanos ho portaven al seu programa electoral el 2015, però bé, als pocs dies ho van llevar. Ja sap vostè que ells han de dir una cosa un dia i el dia següent canviar d'opinió. Uno no se pot fiar. M'enganye. El Partit Popular sí que es pot fiar perquè saben que els donaran el govern, siga com siga. Però sap què, senyor president? A la política s'ha de vindre amb principis al cor i no amb una calculadora en la mà. Aquesta és la nostra manera de fer política, amb la mà, amb el cor, amb idees en el cap i amb el cor, amb sentiments. El que està demostrant aquest govern és que la majoria del Botànic és que és possible millorar la vida de les persones. Amb totes les dificultats que ens hem trobat, amb totes les mangarrufes del Partit Popular, els pufos que ens van deixar, la falta d'un finançament just, sí, amb tot això, nosaltres no ens hem cansat de treballar dia a dia per a millorar la vida dels valencians i les valencianes. I és trist que davant d'este govern, que no es cansa mai de treballar, que treballa dia i nit, sense descans, la dreta només aporta insults, menyspreu i atacs. Als pensionistes, als mestres, a les professores, al món de la cultura i així un llarg etcètera. Ataquen a totes i cadascuna de les mesures del Botànic i sembla que l'únic que volen és tornar a passar, que torni a passar el del passat i desfer tot el que hem avançat. Ataquen als sense llibres, serà perquè estan en contra que els nostres xiquets tinguin llibres gratuïts? Ataquen a la sanitat universal, serà perquè estan en contra que els nostres veïns siguin com siguin, siguin d'on siguin, tinguin atenció sanitària? Ataquen a punt de la nostra ràdio i televisió pública, fins i tot abans que comenci a emetre. Serà que estan en contra que recuperem un dret que ells es van llevar i per això volen tancar-la? Ataquen a l'educació. Serà perquè estan en contra de les beques menjador o la rebaixa de les taxes de la universitat? Ataquen a la recuperació de l'Hospital de la Ribera. Serà perquè estan en contra que la nostra salut siga un dret i no siga un negoci? Ataquen a la millora en les ajudes a la dependència. Serà perquè volen tornar a atascar la seva tramitació i que es tarden a pagar 4, 5, 6, 7 anys, que és el que van tardar a pagar-li la meva iaia? Ataquen
a la renda valenciana de inclusión. ¿Será que están en contra de que los más vulnerables tinguen una vida digna? Señor presidente, la dreta ataca al Botànic porque han demostrado que son falses todas las seues excuses que donen para continuar machacando a los más vulnerables. Y están nerviosos porque saben que nos queda encara un año. Eso es només el principio. Y continuarán fent-ho, porque el cambio es imparable y no parará. Muchas gracias.